havia de ser una presó modèlica, d'aquí en ve el nom. Inaugurada el 1904, es va pensar per a una població reduïda de 600 reclusos i cel·les individuals. Al principi, en la cárcel Modelo, los presos estaban de las 24 horas del día, estaban 23 horas en estricta soledad. Eso hacía que algunos reclusos enloquecieran totalmente. Però aviat la situació va canviar. Els convulsos inicis del segle XX, de marcada reivindicació obrera, van provocar una entrada massiva de presos a la Model, que es va saturar per primera vegada. La sobrepoblació ja no va desaparèixer mai més. La setmana tràgica va dur a la presó un dels seus primers inquilins il·lustres, Francesc Ferrer i Guàrdia, a qui es va acusar d'instigar els disturbis i es va sentenciar a mort en un consell de guerra fet al mateix centre. La convivència entre presos polítics i comuns és una constant al llarg de la història de la Model. Lluís Companys, abans de ser president de la Generalitat, hi havia estat diverses vegades durant l'època de la dictadura de Primo de Rivera. Durant la Guerra Civil, la convivència dins la presó es va fer complexa. Els enfrontaments del maig del 37 entre grups anarquistes i el govern de la Generalitat van omplir-la de Reus d'ideologia ben diferent. Hi havia galeries on estaven els presos izquierdistes de la CNT i el PUM. En otras galerías, por ejemplo, una lo llamaba el monasterio porque es donde estaban los sacerdotes y frailes que estaban encarcelados. En otra la de los caballeros porque estaban la gente de derechas o los espías. Y otra galería la llamaba la de los chorizos porque era la de los delincuentes comunes. La sobreocupació del centre penitenciari, però, va tenir el seu punt culminant en la postguerra, quan hi van arribar a conviure 13.000 reclusos, 21 vegades la seva capacitat. S'aprofita un edifici vell, on hi ha presos comuns, però ara hi arribaran massivament presos polítics. Es desborda absolutament qualsevol previsió que hi pogués haver del que havia de ser la població reclusa. I a més passa a ser vigilada per un personal que en bona mesura és nou. Té una ideologia molt marcada i una set de venjança brutal. Fet que es tradueix en unes condicions de vida duríssimes que no començaran a millorar fins la transició. Perduren el record la campanya que durant mesos va protagonitzar el senador i pacifista Lluís Maria Xirinacs per demanar l'amnistia dels presos polítics. Era l'any 1975, el de la fi de la dictadura. Feia només un any que Salvador Puig Antich havia estat executat a la Model, l'últim a Espanya a perdre la vida pel Garrotville. Va ser just en aquest punt l'actual sala de paqueteria de la presó.